Ah, no estem Te pensaves que previnguts, no estem previnguts, estàs previnguda. Estàs preparada, tens tot llest. Guió, bolígraf, cervesa... Sí, ja vaig fer tu avui. Jo tenia set i... L'has acabat. Sí, sí. Era molt ràpid, i això que has arribat més tard que jo. Això alguna vegada a mi m'han dit, no vol dir que sigui el cas. Que és que qui xerra molt no veu, o veu més a poc, i jo avui no he d'haver xerrat gaire a la prèvia, a la reunió prèvia. He xerrat jo a la reunió. No ho sé, podria ser això. No ho sé. Podria ser. Home, tenim moltes ajudes, també. També, sí, ara ja fa calor, tot això. Ja fa calor? No, encara no. No, però ja fa llum de primavera, no? Ja fa sol aquest... Això en un període de setmanes ja mos queixarem de tot. Sí, i ja, jo ja podria. Avui ja m'he queixat, Ja està, avui m'ha sobrat, sí. 2 dies. Bueno. Encara que diuen que hasta el 40 de mayo no te quitas. Ja estem, sí. Però això ha canviat tot. Ha canviat. No mires les notícies. Ja no és així. No, el canvi climàtic. Sí, bé, ara això... sí, ja, bueno, no és que sigui... no. Potser és més tard i tot, o és abans, però va canviant la cosa. Ah. Això no tinc dades, però tampoc dubtes que diuen ara els joves. Saps què vull dir? Doncs això. Bé, tu abriga't. No sé, ara és moment de dur jaqueteta al matí i a migdia suar. Està tot inventat. Està tot inventat, això ho veu. Jo com no, ara he de xerrar perquè no tinc... Què tal? Què tal ta setmana? Bien. Cansat. Estic una mica fos, la vida et du per uns camins de... Que no fas compte. Bé, sí, no ho sé què t'he de dir. No m'esperava això. Saps allò, crec que en un moment xerrarem d'aquest tema, però saps quan ets jove dius jo seré i estaré tranquil i no t'ho esperaves. No t'ho esperaves. Però bé, ja està, ho gestionarem. Coses que passen. Sí. Ara aviat tindràs vacances de Setmana Santa. Per 2 setmanes. 10 dies. 11. Bueno. Més o menys. Són els que ens toca per... Sí, per calendari, sí. Per llei, per conveni, per contracte. Per tot el que m'ho diu sempre. Saps que... Sí, efectivament. No, que és així, Sí, no? És el que ens toca, que va arribar un moment que es podria negociar, si potser podríem treballar més temps i cobrar el que ens toca, també, podríem parlar això. A mi no m'aniria per malament cobrar 1.000 euros més en mes. Saps què et vull dir? Però és el que tenim, ja em va bé, no em queixo. Jo d'això, mira, altra cosa no, però... Bueno, ara vols anar més dies, també. Sí, ara no anirem pràcticament. Si fem cas al que diuen les notícies... Si fem cas... Mira, no vull parlar de segons quins temes, però ja que treus el tema, si fem cas del que diuen alguns titulars d'alguns diaris, que el govern s'encarrega molt ben fet per part seva de vendre el producte ben fet, però els periodistes aquí crec que no fan bé la feina d'investigar i de llegir la lletra petita. Si fem cas d'això, no m'incorporo ja fins, no sé, acabaria el 30 de juny i fins, jo què sé, al desembre no m'incorporaria. Sí, tu creus? Si fem cas d'això, que si 4 dies a la setmana, que si puc agafar-me 6 o no sé quants dies han dit. Sí, però menteixen, perquè la meva professió es deu als alumnes i hem de treballar quan hi ha alumnes. Si no hi ha alumnes, doncs jo què sé. És el que tenim, ja està. Què més ha de dir? Jo aquí no he vingut a parlar d'educació. Gràcies. Què més? Ja està. No, que després m'ho demanen. Tu allà parles de nosaltres. Jo, ostres, intento no parlar. Sí, també m'han dit que perquè hem anat a un institut i en el meu no, perquè aquí tinc una altra feina a fer. Bueno, no, jo no. Bueno, jo no, sí, en algun moment potser sí, però quan arribi el moment. Si vols dinar, nosaltres no vam dir com us promocionàvem per anar és que, sí, saps què passa? Que no em canvien la feina que he de fer per fer-ne una altra, saps? He de fer la feina que he de fer. Ja. Això ha quedat molt estrany, però és així. Sí, però com a maestro no era això. No, però no. Venim aquí... No, sí, va ser bé. Tranquil·litat. Bueno, a veure, aquest crono... T'ha posat? Sí, però ja creus que podem comentar el programa, que després hem de córrer? Tu n'has de dir com estàs? Jo beníssim. Estàs beníssim. A més, t'ho he dit, ben molt elegant. L'americana... Sí, és còmode dur això. Còmode? Sí, molt incòmode. Molt còmode? Sí, molt còmode. Sí. Molt bé. Vaig molt de davant.
Sí, Que està és un poc sí, és poc preprimaveral, potser, sí, però... preprimaveral, A veure, per indicar com ho vull dir, però... però sempre queda bé. Sempre queda Sempre bé, queda sí. bé, molt bé. Això ho Entonces, vaig si no aprendre s'ha fent decorat, aquella secció que fèiem de Follow Me, no? Follow me. Doncs sempre queda bé. A veure, sí, sempre Sí. queda bé. Un total look sempre queda Un bé. total... tot què és això? Un de neta i color. Sí, això es No. pot fer. Jo és que no m'hi veig. Sempre he de dur... Sempre has de combinar... Sí. No te pot posar una cosa, un complement Ja. que doni un pot de color. Jo, per exemple, he fet Sí, no, com aquell... No sé, anava a dir friqui, no? El tio n'ha de saber molt perquè el contracten a tot arreu. És professor d'economia, Xavier Sala Martín. Sí. Saps qui és? Sí. Un que va vestit sempre de negre, excepte l'americana, que diu que té Sí, americanes de colors. tots els colors. De tots els colors. Però li dones un toque de color. Sí, però saps, és com el flipat aquell de Facebook, en Zuckerberg, que diu que ell només es vesteix d'una manera perquè no té temps a perdre. És un flipat. No diré una altra paraula malsonant, però... No, però ara, per exemple, un total look com aquest és molt recurrent per quan no s'ha fet res. No pensar, veus? No pensar. Al final és això. És per no pensar. Al final és això. Quan te fa peresa pensar que t'has de posar, que ja totes les setmanes, ja arriba dijous, ja no sé què t'has de posar, doncs això. Però bueno, gràcies per... Jo faig així al matí i dic, això, perfecte, seguim. Si combina bé i si no combina també. Ja és que tinc la roba que tinc... S'ha combinat. Sí, no. Tu diries que el meu armari no és arriscat. No, és bàsic. Com jo, gràcies. Sí, bueno... Que mira, l'altre dia anava amb un color una mica diferent i em dir, avui aquest jersei és nou, no tinc roba nova. Vull dir, fa temps que no el duc molt, perquè és un verd així una mica pujat, no sé. Està bé. Cal que aprenguis un poc. Sí. Li vaig dir que t'has de posar, sempre ha d'haver una prenda bàsica, una prenda elegant i una prenda diferent. A l'armari. No, quan s'ha de vestir-te, has de cada combinar dia. aquestes tres coses. Jo no puc pensar tant al matí. I... A les 6:30, quan sona el despertador, jo no. Si combines aquestes tres coses, ja te surt aquí. Ja no fa falta pensar massa. Ja. I si no combina massa, és un tio arriscat. Sí. El seu estil és arriscat. Sí, jo a vegades si em combino quadres en rotxes, jo m'ho dic. No sé què diu, però combina. Això, ni los payasos de la tele. No. Ni els teus amics de Cucorba, Me varen dir, xerrant d'aquest tema, me varen dir, també vaig fer una enquesta a Instagram, no? Sí. Vaig fer una enquesta a Instagram. Sí. La vaig cercar perquè clarament diria que la majoria de gent va dir que m'haurien de llevar els carnets de mallorquins per dir que Corba no canta bé, com vas dir tu. No, un moment, un moment. No, tu vas dir. No, sí. Però anem a matisar, ara farem com els mals polítics. No, jo no vaig dir això, que sí que ho vaig dir, però vaig dir que no era el seu fort, ja està, que... Vaig dir que no cantaven bé. Que ells dinamitzaven festes, que els nens s'ho passaven superbé, tenien una bona estona, cantaven, ballaven, doncs ja està, és això, però no són un grup que passa a la història com a bons cantants. És més greu això teu amb l'esquelites, sí. L'enquesta era de quin team ets... no, era de quin team ets tu. Sí, era això. I després jo, quan faig cosetes, no, si em podeu donar un paquetet per donar premi... I me'ls donen, Jo crec que com no ens escolten gaire... També es fem publicitat, Sí, totalment. Tu vas dir que els Cucorba no canten bé. Jo vaig dir un dia que les esquelites estaven sobrevalorades. Però això fora de context queda estrany. Vas dir que no era el seu fort, que no han fet una carrera per cantar especialment. I l'altre team era la gent que troba que m'hauran de llevar el carnet de mallorquins. T'he de dir que amb un 75% va guanyar aquesta gent troba. Els tenen mania. I jo què et vaig dir? El regalo. Aquí el vol. Qui el vol? És que fins i tot el del tip, com no... Em vaig a peu allà on he d'anar. Tens raó, Vinga, començam. Ara sí. Vinga, anem a començar perquè si no... Vinga, tema de la setmana. Tema de la setmana. Se diu l'art de mantenir una relació sana. No, un moment. Que no hem dit que ens poden escoltar aquí a una Mediterrània en nou horari. Ens han posat divendres a les 2. Ens han posat a competir directament amb els informatius. Jo no sé quina estratègia tenen a una Mediterrània, però podem fer notícies algun dia d'aquests, si vols. Bé, i a part en la redifusió, que també es pot escoltar. Ja està, no
Però l'estrena és divendres a les 2. És una bona hora, És una hora d'audiència. Sí que si hi ha gent nova, doncs, no sé, benvinguts. I si a més els agrada molt, ens poden seguir a xarxes socials, a Instagram, a YouTube pengem el vídeo, i a Spotify. i sí, no el vam tancar. Bé, no vam fer el comunicat que va fer molta gent de dir, no, hem tancat X, però no sé, no, ja està. El vam deixar fer servir i ja està. Molt bé, ara sí, el tema de setmana. S'ha de mantenir una relació sana. És a dir, benvinguts i benvingudes a un nou capítol de... Ara. No, és que ho dic, ara ho t'han dit... El nou episodi, sí, sí. El nou episodi, no dic res però. És que saps què passa? Ara hi ha gent que dormia. Després t'escolta mi programa, o sigui, t'ha de saber que... Sí, tens raó, s'ha d'anar repetint això. Claro, passa que no estic acostumat encara al guió. Si té sentit, el guió té sentit. Callo. Sí. Lluís, avui xerrarem d'un tema que jo crec que t'agrada molt. Que és el tema de l'amor. Però m'he promès a jo mateixa no posaria molta suc. Jo no sé què faig aquí ara mateix, perquè no en tinc ni idea. Jo crec que anem sobrevivint tots com podem, no? Però relació no és en el sentit relacions humanes, sinó relació amorosa, que som doctor amor. Sí, exacte. Ara avui, aquesta setmana ens convertim en això. Al consultori. Bé, que enamorar-se està molt bé, però tenir una relació ja poden dir que és un art o, a vegades, un esport i pot ser d'alt risc. Tu què creus, Lluís? I un petit miracle. També, no, és que sí, sí, ja està. Ja està, jo crec que amb això ho has dit tot. No, en el sentit que sembla que ha de ser tot... No, i hi ha coses que desgasten les relacions. Com més llargues són, més es desgasten. Exacte. Bueno, al principi, què t'he de dir? Tot és sucre, tot és fantàstic, tot és meravellós. Bueno, a mi, quan els meus alumnes joves, adolescents, m'he enamorat, jo dic, tranquil·la, ja et passarà. Però profe, no sé què, tu... Disfruta-ho, però per sort això es perd, si no acabes boig, no? Sí. Jo m'he dit que fos sempre així. No. Tu mateixa. Ja ho veurem. Sí. Bé, que no venim a donar lliçons avui. No, ni no sé ben què per donar lliçons. No em convida cap especialista. No, i nosaltres tampoc especialistes, crec que tampoc som. No. Poden compartir històries, poden xerrar de red flags, que està molt de moda, això. Red flags. Per què li posem un nom anglès en... A tot. Has dit que jo Instagram vaig per team, perquè és el que diu, hi ha d'equip. Ja, doncs si s'equivoquen, encara que estigui a moda, estan equivocats. Sí. Bueno, això ho hem d'anar perfilant. Vinga, bé, continua. El que volem fer és, avui, el que farem aquí és fer arribar tots els consells que ens donen els nostres estimats seguidors perquè una relació sigui duradora. I també tenim enquestes, també hem fet enquestes. Jo ja sé que m'agrada molt el tema de jugar. Sí. Creus que començam per... Per seguidors. Per seguidors? Bueno, no sé si has d'afegir qualque cosa més. Que aquí no Suficient. Suficient. No vull sortir-me del guió avui, que després quedem sense temps. No. Jo anirem afegint a mesura que anem comentant els nostres... Fantàstic. Anem amb opinions i consells, molt de consell. La gent és... Està enamorada, sí. És experta, diríem. Sí, més que estar enamorada és que sap què s'ha de fer o té un petit secret que vol compartir amb nosaltres i que, per tant, jo crec que servirem d'altaveu de relacions amoroses bàsicament, llargues, duradores, sanes, sobretot. Jo crec que ara és el moment, estimats oients, sí, d'agafar paper i boli i anar apuntant tots aquests consells, no? Sí, aquí podem fer un llibre, Podem editar llibres. Ara que s'apropa Sant Jordi, és una festa que ens encanta també, doncs endavant. No, a mi m'agrada Sant Jordi, no m'agrada anar a la fira el dia de Sant Jordi. Recordo que l'any passat vam fer un capítol de Sant Jordi i va ser més vist, la teva crítica a Sant Jordi va ser més vista en no sé quant de temps. Perquè tenia raó. Tota la raó. Hi havia molta gent al carrer, feia molta calor, ja feia calor el dia 23 d'abril. Tal qual com sense de llums. Un drama, fa fred. La diferència és que fa calor o fa fred. Sí. Vinga, comencem per un tal Toni de Manacor.
Manacor, sempre hi ha... Diu que el secret és trobar-se persona amb qui formar un equip i no discutir per res. Què creus tu? Que si no hi ha discussió i dir sí a tot, és que al final t'és igual tot i no pot ser això. Exacte, no. No és una relació sana. Hi ha d'haver discussió. Jo estic d'acord amb el que diu, però discussió de... que pique, que no diguis sí a tot. No, jo això no m'agrada. Jo m'agrada que me discuteixin un poc les coses. Hi ha moments però que... no discussions sèries. A mi m'encanta, t'estimo molt, però mira, això per aquí això no m'agrada. Sí, jo som més de... No, exacte, ho has de dir tot. No, però jo, aquestes discussions, m'agrada que hi hagi aquestes discussions típiques de Barça Madrid. Però això no és discutir. No, això no és discutir. Això és jugar. Bueno, això. Això és jugar. Però és veritat que no m'agrada que m'ho diguin que sigui tot. No, sí, és impossible, que faries també... També, sí, també. Vull dir, la gràcia d'això és que sigui un equip, però cadascú jugui el seu partit també. Clar, saps què vull dir? La metàfora. Apunta, que després això se'ns oblida. Per tant, Toni Manacor, doncs, bé, està bé fer un equip, però sempre que l'equip vagi a jugar al mateix partit, cadascú amb les seves responsabilitats. Molt bé. Res més? Que profund. No. És molt bé, molt bé. Sí. No, això. Anem de fer així? No ho hem fet? No ho hem fet. Bueno, abans d'acabar. La Catalina des d'Inca diu que sempre diu, a més aquestes coses, jo sempre dic, la gent s'autocita, doncs molt bé, si t'ho dius, endavant. Diu que una relació sana comença per xerrar molt. Que no cal discutir-ho tot cada dia, ni molt menys, però sí que hi ha una cosa que no t'agrada, doncs abans que guardar-ho o que vagi a més, doncs està bé. Al final és posar una mica de límits, no és res... Sí, estic d'acord, 100%. Clar, a més diu que si no xerres ara, d'aquí 4 o 5 mesos pot tornar a sortir i encara pitjor perquè ja t'ho hauràs empassat, la bola aquesta es fa gran i tot malament. Exacte, totalment. Molt bé. Biel, també és de Manacor, el coneixes aquest? No. Diu que un consell que donaria és respectar l'espai de l'altre, que no fa falta fer-ho tots junts i que si cadascú té els seus moments, quan s'està junt encara es gaudeix més. Jo crec que això crec un 200%. Sí? Hi creus? Sí. Van encertats, aquesta gent. Home, és important també, no? Si tu tens una afició, no l'has de deixar de fer per... No, home, claro, és que si no... Potser la fas menys. Bueno, no té per què. Sí, però després l'agenda vital... Bueno, sí, també, però... Però has de mantenir el teu... T'agrada anar al gimnàs? Al gimnàs. T'agrada qualsevol cosa, mirar un esport a la tele. Si estàs durant el dia, tens els teus moments, després, menys discussions. En fi. Margalida des de Sóller diu que la clau és l'humor. No? Si pots riure amb la teva parella fins i tot quan les coses no van perfectes, que ja tens molt de guanyat. Totalment. Jo sempre dic, que quan faig jo la punyeta, sempre dic que és perquè la relació sigui més divertida. És important, per tenir una relació divertida. Si no t'avorreixes, entra una dinàmica destructora... No? Ja, molt bé. Antoni, des de Llucmajor, diu que les relacions sanes també necessiten paciència. La paciència. On es pot comprar? Això en tenen als supermercats on tu vas. Perquè hi ha dies bons i, òbviament, també hi ha dies dolents. I que el més important és no prendre decisions grosses en un moment de mal humor o quan estàs emprenyat. Paciència, calma, respirar... A mi últimament em recomana molt fer, com diuen? Mindfulness. I jo dic que comenci a fer això sí que rebentar. Perquè no. La Joana, des de Pollença, diu que una cosa molt important és escoltar de veritat. No? No estàs d'acord? Totalment. Que no només esperar el torn per parlar, sinó que escoltar, reflexionar... Quan escoltes l'altra persona i veu que la cosa és productiva, doncs que la relació avança. En Miquel des d'Artà, és de molt lluny, Sí, totalment. Que sempre diu, un altre, que sempre ell diu, que no s'ha de donar res per fet, que un gràcies i un tastim de tant en tant fa més feina del que sembla. Jo crec que sí, no cada dia, m'he apuntat cada dia, perquè està bé cada dia. Cada dia? Sobretot des d'estil. Però és vera que al llarg dels mesos i dels anys està bé recordar-ho. Sobretot un gràcies per no ser... Un detallet, anem a sopar avui. Sí, petits detalls. Molt bé. Avui t'he preparat, no? Molt bé.
Per la panxa, tot comença i acaba a la panxa de menjar bé. Naina, des de Palma, diu que un consell molt simple. Cuidar els petits detalls, que no fa falta grans gestos cada setmana, però sí mostrar el que pensa l'altra persona. Exacte, un simple WhatsApp. Sí, o he anat al súper i he vist aquella xocolata que t'agrada. Sí. Pere Falanís diu que també és important saber demanar perdó. Ui. A vegades la gent s'encaparrota, quina paraula, s'encaparrota a tenir raó, però una relació no és una competició. No, jo a vegades m'ho costa, però és veritat. No? Reconec que s'ha de demanar perdó. S'ha de demanar perdó i reconèixer que no tens raó sempre. I quan passa això has de dir, què has dit? Que tens raó. Què? Com? Un pa més fort que no tentes. Sí, doncs això. No està basat en fets reals, ni molt més. La Maria, des de Santanyí, una relació sana és aquella on pots ser tu mateix, tota la raó. Si has d'estar constantment fingint o controlant el que dius o amagant-te que no et vegin o jo què sé, és que alguna cosa no funciona. No. Quina gent més sàvia ens ha escrit, Sí. Molt bon consell, jo. Molt bé. I ja la darrera, si et sembla, així tu tens temps per esplaiar-te amb les enquestes i comentar coses, diu que el seu consell seria no oblidar-se de passar-ho bé junts. Està molt bé. No? Que entre feina, casa i responsabilitats és fàcil oblidar-ho, però compartir bons moments és el que manté viva la relació. Sí, totalment. Hi ha moltes parelles que el que fan, sobretot les parelles que tenen fills, és anar a dedicar-se un dia a la setmana a ells. Això hi ha comptes d'Instagram que ho diuen. Com era la teoria del 100 no sé què. Cada 7 dies fer una cosa nova. Bueno, no fa falta ser nova, però almenys un pla per deixar dins i jo algun dia es contestaré. El pla és sobreviure. Gràcies. No puc fer coses diferents i noves cada 7 dies. Abandonar un nen és delicte. I coses així. No sé, coses reals. No? Perquè aquesta gent... Això és la mateixa mindfulness, saps què vull dir? És la mateixa. No passa res. Bueno, muy bien, ¿no? Aquest consell. Sí, molt bé. No vols afegir res? No vols enviar cap missatge? Jo no. No? Molt bé. No, molt bé. No diem res com sempre, no dic res, però diem coses, Sí, i aquesta setmana de pes. Sí. No dic res, però. No dic res, però no està, sí. Per si no ho sabia. Clar. Enquestes? Enquestes. No queixaràs, 7 minuts. Per fer enquestes i conclusions. Sí, podem anar comentant. Aquest és el ritme que mereixem. Molt bé. Enquestes. Vinga, la primera pregunta que vàrem posar. Endavant. Quin tipus d'enamorament tens tu? M'enamor molt ràpid? Sí. M'enamor tard? No m'enamor directament? M'enamor i després dic, ups. Ja. Què vol dir tard? Què vol dir tard? És a dir, que t'acosta enamorar-te. Que hi ha d'haver molt de contacte. Diferent no. No, però que vaig més lenta. Sí. Progressiu, uns poc a poc. Molt bé. No és un flash. No és un amor primer. Bé, què ha guanyat? Pues que si bien se n'enamora molt ràpid, un 50%. És com... Sí. És que... Sí. L'altre dia explicava, avui parlo massa de classe, però parlava del Cupido, que era aquest personatge que enviava fletxes, i al final és això, tira la fletxa i no has decidit res i ja està. Sí. Doncs és això. Molt bé. Però... Aquí parlen de cultura com si fóssim experts de tot, Beníssim. Sí? Molt bé. Jo he dit que... I això Vas votar tu, això? No ho recordo, Però jo crec que necessitava, sí. Jo, en distintes relacions, ha estat diferent. N'hi ha que sí que tot d'una, i per exemple, la darrera pot estar com a més progressiu. I això, en temps de xarxes socials i coses així, també funciona així. No ho has demanat? No ho he demanat. No. És curiós. Però, bueno, en temps de xarxes socials, jo ara avui, per exemple, escoltava a la feina, No, això no es fa, però explica. I la gent no calla. Exacte. Deia un que contava que no sé qui, pues Covid va conèixer una persona de Mallorca, no sé si de Mallorca o de la península, però és una qüestió que es feien a diferents llocs, i va anar a conèixer-lo i va ser quan van posar el Covid i va quedar tancat i se va haver de quedar, la primera cita se va haver de quedar ja amb aquesta persona. Va, mira.
I no sé... I encara aguanten. No ho sé, no ho vaig escoltar, no ho han dit, però... Doncs la teva ànima periodista ha de sortir i has de demanar. I he de demanar, ja, però és que era gent que un no i no. Ja. Demanar. Hauria estat qualcú com Home, però quina història, eh? Sí, tothom d'aquella època té la seva història, però... Sí. Això m'ha sorprès, perquè dius que se m'ha de quedar... No, i el bo és que a casa seva no ho sabien, era una persona jove, no sé, Ja. I no ho sabien, i m'ha cridar sa mare i va dir, no, escolta, que soc a Madrid perquè he vingut a conèixer una persona i m'he quedat a viure amb aquest desconegut perquè m'ho han tancat, saps? I aquella persona és una cosa ràpida. Mira. Coses d'aquestes. I un estat d'alarma, fase 1, han fet pa junts... Tot. Bueno, segona pregunta. Quina red flag és la teva? Red flag. Fer... Un red flag diríem, per aquí no. Una cosa així, hauríem de buscar un sinònim. Sí. Molt bé. Bueno. Fer una bolla de fum, un ghosting, diuen ara, en 3 dies. Una persona que t'estiu i te posa hola, què hace, tal qual, sona. Això, a part de red flag, és del passatge, eh? Sí, també. La persona que te diu, no estic preparat per res seriós, Molt bé. o que té un ets massa amic o amiga. Ha guanyat el 58%, jo pensava que seria el tema de sets, sincerament. No. I ha guanyat el de no estic preparat per res seriós. Home. Si ara vol seriós. És que ho xerrava amb gent que la gent està com més conservadora, en aquest sentit de no... Sí que hi ha gent que troba el camí ràpid o no i va provant, però en el moment que ho troba, ja, anem a formalitzar. Anem a bodes d'amics, anem a cumples de nebots, saps què vull dir? Sí que vols dir, totalment. M'he vist ara... Cosa d'així, d'acord? No, però si es dona la situació, doncs endavant. Clar. De manera natural. Vinga, seguim. Quan trigues a il·lusionar-te? Soc més frec un iceberg? O hem parlat 2 cops i ja m'imagino la boda? Jo, potser gent està molt enamoradissa, perquè el 62% ha votat que han xerrat 2 vegades i ja s'imaginen la boda. I qui vota aquí? No sé. Bueno, no sé. La gent, qui ha votat? Sí, el 62% ha triat això. Jo crec que vaig triar això també. Però jo, Freda, no sé que sigui algú que... Ja. Sí. Però si tal, sí. Jo ja m'ho imagino tot. Així que... Endavant, no passa res. Ganes de complicar-te la vida per amor. Zero drama o la Shakira és poc. T'he de dir que la gent se complica la vida per amor. Perquè han votat el 62% també ha guanyat que la Shakira és poc. Però Shakira què vol dir? Tots els seus numeradors d'amor. Bueno, ara diríem que és intensa tota ella, crec jo. Bé, massa bé. Ja està. Si la gent vol ser Shakira, Shakira és poc. És poc, però està en aquest punt. I la darrera, quina és la teva love language preferida? Love language. Això quina merda és? Has sentit? Love language? Són massa moderns. Lenguaje de l'amor. Sí. No, has sentit. Sí, però no ho havia sentit mai en aquest... Jo tampoc. Com a anglicisme ja incorporat a... Sí, jo tampoc, m'ho va estranyar. Molt bé. Bueno, diu, menjar junts, memes cada 2 minuts, mimos o que no concedin plans. Hi ha hagut un empat entre mimos i que no concedin plans. Però ha guanyat. No, però ha guanyat els menjar junts. Ja t'ho he dit, un 36%. La panxa uneix més que els cors, podríem dir. Sí. Jo vaig guanyar el mim. És com que, sí, estem acostumats a anem a dinar, anem a sopar. Hi ha més coses a fer en aquest món també, però vaja, endavant. No, massa bé. Jo he dit que vaig votar el mimo, jo som molt de mimos, però bé, molt bé. Doncs, escolta, molt bé, està molt aconseguit tot això, que et sembla... Sí, però... Conclusions. Les conclusions. Anem a les conclusions. Sí. Posant la musiqueta? Evidentment. Les conclusions. Avui parlem d'amor. Molt bé. Sí, molt bé. Bueno, Lluís, jo crec que si una cosa queda clara és que no existeix cap fórmula màgica, sinó que cada parella és un món i que cada amor té el seu ritme. Cada parella és un món, no. Cada parella són 2 mons. Diferents. Anem a complicar una mica més, perquè... Cada parella és un món, sí, que cada amor té el seu ritme. I si un dels mons té una mare que es diu sogra... No, és broma, però... No, però hi ha aquests factors externs que també interfereixen. Totalment. Però sí que hi ha
alguns ingredients que rarament fallen, com són la comunicació, l'honestedat, el respecte, l'humor i sobretot les ganes de fer equip. És molt important això, jo crec, que de fer equip. Jo sempre ho dic, som un equip. Molt bé. Perquè jo ho sento així. Perquè suma, molt bé, sí. Hem de recordar també que estimar no ha de fer mal, que els red flags no són decoració i que posar límits és un acte d'amor. Que també hem de saber tot això, ho hem de fer. Sí, però un acte d'amor cap a tu mateix, bàsicament. Sí, exacte, és a dir, cap a l'altre, però també cap a tu mateix. Sí. I que no passa res si no som els reis del romanticisme. Perquè hi ha gent que és grinch del romanticisme. Ja. Jo ara m'he tornat més romàntica, però és veritat que en el principi m'han dit que és grinch del romanticisme. Però ara, a poc a poc, som un poc més romàntics. És fantàstic. L'important de tot és ser autèntics. I fins aquí. Molt bé, no? Les conclusions d'aquesta setmana. Què te pareix? Doncs que hem fet un episodi, jo dubtava. Molta. Però necessari, crec jo. Necessari? L'hem de... Tots els amics aquells que tenen... Mira, escolta't això, potser t'ajuda. No? Aquells amics que estan dubtosos... No, que estan dubtosos, que no se sap si... Escolta això, a veure si potser t'ajuda. Sí. Potser hem de fer un gir a la temàtica i anar cap aquí. Un podcast d'autoajuda. No? Va, deixem-ho aquí. Jo te vaig proposar podcast infantil. Seguim un altre dia.